La companyia La Conquesta del Pol Sud ha presentat al Teatre Modern Nadia, una obra documental que mostra l'experiència de Nadia Ghulam, una jove afganesa que després de patir les conseqüències de la Guerra Civil al seu país va arribar a Barcelona l'any 2006, una història que enllaça el seu passat a Kabul amb el seu present a Barcelona. És una obra que et porta, obro les portes de casa meva, la realitat del meu país. Per mi és molt important, ja que gent no poden viatjar a l'Afganistan, doncs jo els he portat a l'Afganistan a casa seva, perquè puguin veure que en el fons i no som molt diferents, que tots som éssers humans i per causa de guerra doncs la vida de nosaltres s'ha anat molt retrasant. Un diàleg entre cultures en què Nadia ha convidat el públic a conèixer la seva història i la del seu país, la ferida que va patir a causa d'un bombardeig, com va fer-se passar per un noi durant prop de 10 anys, com va arribar a Barcelona i com va tornar a sentir-se dona. Amb una vida portada amb una motxilla molt amb dificultats de guerra, violència que he passat en el meu país, amb moltes dificultats, doncs aquí el que estic fent és vivint els meus somnis. Primer de tot, formar-me, aprendre i poder ajudar el meu país, sobretot la meva família. Nadia és la primera part de la triologia documental de la companyia, un conjunt d'obres teatrals que treballen al voltant de figures femenines, la identitat i la història. Perquè com a tema essencial a nivell de companyia hi ha el de posar en contacte història individual amb història col·lectiva. Aleshores ens han interessat molt històries que et mostren a través de la seva individualitat fets de la història general. I és que essencialment Nadia ha parlat de Nadia, però també de creences, informació, amistat, educació i llibertat.